Durant el que portem de 2017, el nombre de viatgers a les estacions dels ferrocarrils de la Generalitat de Terrassa ha augmentat en un 10% i manté la tendència a l'alça des de que va entrar en funcionament les tres noves estacions el 2015. A més, s'espera que en els pròxims anys el ritme de creixement arribi al 12%, augmentant la freqüència de pas i el confort amb 15 nous trens. Són algunes de les dades que Terrassa ha aportat a la Jornada Catalana de la Mobilitat, amb tècnics i experts en mobilitat que s'ha fet aquest dimecres a Castellbisbal. Terrassa ha participat en una taula rodona junt amb el president de Ferrocarrils de la Generalitat, Enric Ticó, i el director gerent de Temesa, Guillermo Ríos, que han explicat com les noves estacions dels catalans, per una banda, i l'adaptació de la xarxa d'autobusos a la nova realitat, ha condicionat l'augment o el descens, però sobretot la intermodalitat dels passatgers en la mobilitat urbana. El que vam intentar va ser acostar, adaptar la nostra xarxa de transport públic d'autobusos a les noves estacions. Vam creure, creiem que la intermodalitat, no només creiem en la intermodalitat, sinó creiem que l'havíem de practicar, i per tant, totes aquelles línies que passaven properes a una estació de ferrocarrils, ja fos de les antigues o fos de les noves, vam considerar que era el moment de poder fer aquests canvis. De la participació terrassenca a la jornada se n'extreuen dues grans conclusions. D'una banda, constatar que el ferrocarril es manté fort en els desplaçaments interurbans i que la intermodalitat entre els diferents transports públics augmenta el nombre d'usuaris globals.